Si la compra de fa un any, ara et surt al mateix preu, et costa més o et costa menys. La mateixa compra de fa un any et costa més, igual o menys. 82% més. Com pot ser, professor? Si teòricament la inflació, si hi ha hagut deflació més que inflació. No, deflació no, cuidado. Deflació no. Han baixat els preus. La deflació és una altra cosa que preguem molt perquè no arribi la deflació. Deflació és la gran depressió dels anys 30. No, deflació no. Hi va haver un moment que es va témer per una sèrie de, i vostè ho va comentar en aquest programa en més d'una ocasió, per una sèrie de trimestres seguits de baixada de preus. Situació deflacionària, deixem-ho així. Molt bé, d'acord. Bueno, llavors, què és el que passa? A l'IPC... Un moment, escoltem què diuen els espectadors, aquests que tenen una gran expectació, que han creat una gran expectació per escoltar-lo vostè, però sobretot que volen saber si els seus càlculs, els seus particulars, coincideixen amb les mitjanes establertes. Cristina. Bona nit, Josep. Doncs no noten la diferència, pràcticament. Els espectadors van al supermercat i no veuen que puguin comprar més coses. Molts han de buscar les ofertes per poder comprar les coses més exquisides. La percepció és que amb el sou que tenen es poden comprar menys coses ara que fa 5 anys. Molts expliquen que s'han passat a les marques blanques, però de tot. Abans potser només ho feien amb alguns productes. Els costa arribar a final de mes i que l'economia estigui millorant, doncs ho estan notant pràcticament gens. Ens escriuen jubilats que diuen que l'increment que els han fet a la pensió és tan petit que és ridícul, no dona per res. La gasolina és l'únic que sí que coincideixen tots en dir que és impressionant com ha baixat. Destaquem aquests missatges que són preguntes pel professor, que en tenim moltíssimes. Veurem tipus d'interès negatius, què significa per a les persones hipotecades i les persones estalviadores, quant temps preveu aquest nivell baix de tipus, un altre, fins quan anirà baixant el carburant dièsel o la benzina. Per la nostra butxaca és molt bo, però aquest espectador no té clar si per l'economia global és bo o dolent. I un altre diu, soc autònom sense vacances, no en té, i els ingressos han baixat un 60%. Li pregunta al professor si els autònoms som els pàries de la societat. Poden seguir l'entrevista i comentar-la al Twitter amb el hashtag BCR8 al dia i només dir-li que li demanen missatges amb una mica d'esperança. Missatges amb una mica d'esperança, el tenen apamat i els espectadors, professor? Quedem-nos amb aquesta última part. Diu, no, amb el que sí ho hem notat és amb la gasolina, però això ho estem notant ara, fa molt poc que ho estem notant, perquè la gasolina no ha estat tan barata com ara des de feia molts anys. A veure, el primer que s'ha de tenir en compte és que quan una persona va a una benzinera i posa benzina, del que paga, el 56% són impostos. Això és el primer que s'ha de tenir clar. És a dir, que la rebaixa del preu de la benzina en relació al preu del petroli només cobreix una part mínima en relació als impostos. És a dir, que la benzina en relació al preu del petroli encara podria baixar més si l'Estat baixés els impostos que graven la benzina. Dit d'una altra manera, si l'Estat fos intel·ligent, ara que té problemes de recaptació, per una banda, i a la vegada el preu de la benzina està baix, tindria de pujar una mica els impostos. I podria ingressar una mica més. Per tant, vostè recomana a l'Estat que gravi encara més la gasolina, ara que hem anat a omplir el dipòsit, i caram, escolta, però què és això? Vostè sempre amb els titulars, jo no estic dient això. És que soc periodista. Jo sí, ja. Jo el que estic dient és que tenint en compte que el 56% de mitja de la benzina són impostos i l'Estat té problemes de recaptació, si ara pugés, tenint en compte que està baixant molt el preu de la benzina, pugés un parell de cèntims als impostos que grava la benzina, la gent ho notaria molt poc i podria recaptar bastant. El que sí és cert és que, òbviament, omplir el dipòsit ara surt molt més a compte que fer-ho fa un any, o que fer-ho fa 2, o que fer-ho fa 3. I aquest és, deien els espectadors una mica, el consol que queda, tenint en compte què ha passat amb els salaris. Veiem-ho. Què ha passat amb els salaris? A veure... Des del 2006 fins al 2014. 3 blocs. El 10%, aquesta és la mitjana del 10% dels treballadors que guanyen menys. Aquesta és la mitjana del salari mitjà i aquesta és la mitjana del 10% dels que guanyen més. Sí. I en definitiva el que veiem, que els que guanyen més... Sí, però un moment. Molt important que els espectadors això es mentalitzin. Aquests números que analitzarem és una vegada traient l'impacte de la inflació, és a dir, traient l'IPC.
Què vol dir això? Vol dir que les xifres aquestes són homogènies i es poden comparar perquè tot està expressat en euros del 2006. És a dir, són xifres que es poden comparar. Molt bé. Agafem, doncs, el salari mitjà. D'entrada. I, per tant, del 2006 al 2014, descomptat l'IPC, amb euros de 2006 n'estem guanyant, els que diguin el salari mitjà o es sentin reflectits amb el salari mitjà, estan guanyant exactament 77 euros més. El 4,9%. 77 euros més en 8 anys. Sí, és a dir que en 8 anys, aquestes persones els ha pujat en total el 4,9%, en total, és a dir, el 0,6% cada any. Anualment. Clar, la pregunta és, però l'any 2006 i 2007, quan Espanya iba bien, etc., com podien consumir a base de crèdit? És a dir, el treballador no protestava perquè li donaven crèdit i capacitat d'endeutament, i llavors consumia. Ara, la gent diu, no, és que els preus estan baixant, l'any passat van tancar amb una inflació del 0%, i no notem que ens costi menys el que comprem. Clar, perquè els salaris estan pràcticament estancats. Iguals. La línia és pràcticament plana, ja ho estem veient. 77 euros de més amb 8 anys. Només 77 euros més. De mitjana, els salaris mitjans. Ara, salaris més baixos. Ui, això... Ha perdut poder adquisitiu. O sigui, els més baixos estan encara més castigats. Pràcticament una quarta part. Pràcticament una quarta part han baixat els salaris del 10% més baix. I els salaris del 10% que guanya més és molt curiós perquè... Una quarta part que són 103 euros menys. Sí. El 10% dels treballadors que menys cobren avui 103 euros menys que fa 8 anys. Sí. I en canvi, els que més cobren avui 476 euros sí, però més. això és molt curiós perquè l'increment fort, torno a dir que això és tret a l'impacte de l'IPC, és molt curiós perquè l'increment fort dels salaris del 10% que més guanya es va produir fins a l'any 2008. A partir d'aquí va caient, i aquí puja lleugeríssimament, però molt lleugerament, és a dir, que pràcticament aquestes persones tenen el salari estancat de mitja des de l'any 2007-2008. És molt curiós això. O sigui que els de salari mitjà i els de salari superior han tingut el sou congelat. Pràcticament. Des del 2008. Des del 2008. I en canvi, els que cobren menys, des del 2008 van començar a perdre encara més. Clarament. I són els més perjudicats. Clarament. Veiem una segona conclusió, que és que durant aquests anys l'IPC ha estat del 14%, però cap d'ells ha vist el seu salari augmentat, descomptat aquest 14%, amb l'equivalent o amb el proporció. Això per descomptat. Per tant, ens hem trobat que, descomptat aquest IPC, el que els hi passa avui als espectadors, anem a comprar, fem la mateixa compra i veiem com, en igualtat de condicions, no ens costen els mateixos euros. I si ens costen els mateixos euros és perquè hem anat a parar a les marques blanques, hem anat a buscar a les grans superfícies amb preus més econòmics i, per tant, hem hagut de reduir la qualitat dels productes. És a dir, sobre un IPC del 14%, el 10% de gent que més guanya ha guanyat un 13%, a la mitja un 4,9%, i els salaris més baixos han perdut el 22%. Això és escandalós. Clar, és que aquí s'afegeixen dues coses. Primer, que evidentment ha hagut una caiguda dels salaris més baixos, però per altra banda, com el nombre d'hores treballades ha baixat, en els darrers anys han perdut 37 milions d'hores treballades. Llavors això significa, evidentment, que ha hagut una caiguda. I aquest gràfic és molt interessant. Això és el salari mínim, Això és el salari mínim interprofessional. Sí. La línia blava és la pujada d'aquest salari, pujada pactada. I la línia de color carbassa és la inflació. Sí. I aquí veiem com s'han anat intercalant, de manera que quan la línia blava està per sobre de la línia carbassa, vol dir que hi ha un guany de poder adquisitiu i quan està per sota hi ha una pèrdua. Bueno, doncs, si sumem i restem les àrees que estan per sobre i per sota, aquí, cuidado, hi ha 15 anys, Sí, perquè aquí anem al 2000, Sí. Del 2000 al 2015. Aquí hi ha 15 anys. És a dir, les sumes d'aquestes àrees, que estan per damunt i per sota,
El salari mínim, en aquest període de 15 anys, ha pujat a l'1,7%. 1,7%. És a dir, està pràcticament congelat durant 15 anys. En termes reals, És a dir, que aquí, evidentment, aquí tenim un problema, Aquí tenim un problema bastant gros. Bastant gros. Clar, evidentment, això està vinculat al tema de l'exclusió social. A Espanya hi ha 1 de cada 3 espanyols està exclòs o en risc d'exclusió. La pobresa està lliscant al 23%. Vull dir, clar, evidentment, aquí tenim un problema important. Veiem la conclusió de tot això, perquè veurem clarament en el següent gràfic la diferència. La diferència a partir del salari mínim mensual en euros de cada any, que és el blau, i el salari mínim mensual en euros de l'any 2001 és que hi ha una pèrdua de 155 euros. De 500 a 655. De 155 euros. O sigui que hem perdut poder adquisitiu en el decurs dels últims 15 anys. Hem perdut poder adquisitiu, o sigui, en euros reals, ha hagut un increment perquè ha passat de 433 euros a 500 euros. O sigui, realment això ha passat, no? És a dir, ha hagut un increment de 133 euros. Però tenint en compte el salari monetari, clar, descomptant aquest impacte de la inflació, la pèrdua, el salari mínim real actualment és de 500 euros. Amb la qual cosa podem dir, sense por d'equivocar-nos, que la gran mitjana de l'assalariat, perquè estem parlant dels assalariats, avui és més pobre que fa 8 i per descomptat que fa 15 anys? A veure, en termes... O que no ha vist com la progressió del seu salari ha anat en la línia per descomptat que havia fins llavors. A veure, és que si vostè es fixa, tot gira entorn a l'IPC. L'IPC és un índex compost que agafa una mitjana de diferents productes. En teoria són els més representatius. El que passa és que, clar, evidentment no estan tots. I es modula, diguem-ho tot. Es modula. Es modula, sí. Una de les coses que no es va acceptar en el seu moment, però s'ha sabut després, és que amb l'entrada en vigor de l'euro es va fer una modulació dels productes perquè no es notés una inflació molt superior a la que es va voler admetre oficialment, però que tots vam notar a les nostres butxaques. Bueno, però això va ser jo recordo una entrevista al senyor Rodrigo Rato que se'n va enfadar moltíssim quan jo li vaig preguntar si era casualitat que s'havia canviat el llistat de productes amb els que es calculava l'IPC en l'època d'entrada en vigor de l'euro o era una qüestió volguda. Sí, però... I encara li sento els crits ara. Sí, però... Ara els hi sento des de la presó, però això és una altra cosa. Sí, però a veure, la inflació que es va produir llavors va ser del mateix tipus de la inflació que es va produir quan es va posar en marxa l'IVA. És a dir, va ser perquè els estocs, la gent que tenia estocs va pujar els preus. I van fer una conversió d'1 euro 100 pessetes. Va ser per això. És a dir, 1,166 €. No, 1 euro 100 pessetes. Van fer aquesta conversió. Individualment. Exactament. Llavors, clar, es va generar una inflació que va ser fictícia, totalment fictícia. És a dir, va haver un doble impacte d'inflació. No sé si va ser fictícia. Jo vaig passar de pagar 100 pessetes per un cafè, 1 euro, 166. Sí. De les 12 de la nit a les 8 del matí. Sí, que sí, que sí. Per tant, fictici no era. A mi no em va resultar fictici. Vull dir fictici des d'un punt de vista econòmic. És a dir, no hi havia cap raó tècnica perquè un cafè de 100 pessetes passés a 1 euro. No hi havia cap raó tècnica. Màxim tenint en compte que s'estava comentant que aquest cafè al bar estava fet amb un cafè que s'havia comprat abans, que estava estocat. És a dir, que no tenia cap raó. Aquí va haver gent que va guanyar molts diners, evidentment. I tornar una mica al que comentàvem abans, que és que volia incidir una mica amb això, la gent percep, té aquesta percepció que no ha hagut, malgrat que l'any passat, per exemple, la inflació va tancar amb un 0%, no ha notat, o inclús s'ha notat una pèrdua de poder adquisitiu perquè s'ha donat un doble fenomen. Els preus de moltíssimes coses s'han pujat, per una banda, i en segon lloc perquè els salaris o estan congelats o han baixat. Llavors, clar, afegint les dues coses, el que s'arriba és a que la percepció, l'única percepció que de veritat s'ha notat ha sigut a la benzina, perquè això té un preu, evidentment, que és fixe.
Bé, perquè realment ho notes, aquests últims dies, sobretot, a partir de la baixada del preu del petroli, que per cert hi havia un espectador que deia que això, a curt termini, per les nostres butxaques, sembla positiu. No, però globalment és positiu o és negatiu? Que baixi el petroli d'aquesta manera és molt dolent, és molt dolent. És a dir, el govern d'Espanya està venent això com una cosa meravellosa per l'economia espanyola. Per què? Perquè Espanya és un importador net de petroli. Però el problema que té Espanya és que la seva productivitat energètica és baixa i en segon lloc aquesta baixada del preu del petroli implica que els països productors estan ingressant menys, amb la qual cosa, que són economies emergents, etc., amb la qual cosa el seu poder adquisitiu ha baixat. Aràbia Saudí, per exemple, el Fons Monetari Internacional li ha dit que vagi pensant en mirar el dèficit perquè va tancar l'any passat amb un dèficit d'un 15%. La Guàrdia que Aràbia Saudí ha jugat això, n'hem parlat en aquest programa darrerament, també per raons de geopolítica. Sí. I perquè encara a 30 per sota, fins i tot a $27... A $10. Té jaciments que a $10 guanya diners. En canvi, això no li passa a cap altre país. No. I per tant també he jugat, sobretot quan volia intentar bloquejar l'acord d'Estats Units-Iran, feia baixar el preu del petroli, perquè clar, també sap que Iran entra ara al mercat del petroli i per tant hi haurà més aportació, molt més diversificada i serà més barata. Sí, però és que amb el petroli hi ha un altre problema. És a dir, la demanda, sobretot a mig termini, ja no dic a curt termini, a mig termini és la que és. Llavors, si la tendència és que el preu baixi, jo vendré avui a $25 perquè demà estarà a 23 i prefereixo vendre avui a 25, malgrat que ahir estava a 27. Amb la qual cosa, clar, la tendència del preu del petroli, si la demanda no puja, continuarà baixant. Goldman Sachs ja està parlant a $16 el preu del petroli. Amb tot, tornem al poder adquisitiu que hem perdut en el decurs o que hem guanyat mínimament, gairebé tan imperceptible que no ho hem notat durant aquest temps. Això quina solució té o això de mantenir-se quin riscos té? A veure, els salaris, bàsicament els ingressos, un 56% més o menys són beneficis, entre salaris i beneficis, i la resta, 50 són salaris. A veure, el salari mig, no estic parlant del salari del senyor X, el salari mig no pujarà. Al contrari, la tendència és a la baixa. Per una doble raó. En primer lloc, perquè el salari s'ha convertit en una matèria primera, el salari al treball, perdó, en una commodity, en una matèria primera. I hi ha més oferta de treball que demanda, amb la qual cosa el preu tendeix a la baixa. Això per una banda. Però és que en segon lloc, amb la robotització, que el programa passat vam parlar d'això, l'automatització, la robotització, etc., encara fa que hi hagi més oferta de treball que demanda, amb la qual cosa el salari tendria a la baixa. Cuidado, no estic parlant d'una persona en concret o d'una empresa en concreta. Just abans de venir a aquest programa he estat llegint un article d'una empresa agrícola estadounidenca que robotitzarà absolutament totes les activitats. Totes. Què significa això? Significa, evidentment, que hi ha una sèrie de treballadors que sortiran. És a dir, sortiran perquè no són necessaris. I això és algo que no va menys, al contrari. Tot això afegim que avui Foment del Treball ha presentat també el seu estudi sobre l'evolució dels llocs de treball, ha felicitat el govern per la reforma laboral. Lògic. I ha dit que sobretot que no la toquin aquesta reforma. No, però un moment. També que hi hagués un govern d'esquerres i que la revoqués, que no la toquin. Sí, però vostè sap per què el Foment i la COE, etc., felicita el govern per la reforma laboral, perquè això és una cosa que jo penso que no s'ha entès. Escolti què han dit i aleshores vostè ho valora. Nosaltres por no tenim de res, nosaltres estem disposats a parlar amb qualsevol govern, ho tenim tot per escrit i ho facilitarem al nou govern que surti. Ara bé, carregar-se una reforma laboral que ha comportat que ha evitat una destrucció massiva de llocs de treball en un moment molt delicat i que ha comportat una millora de l'ocupació, jo crec que s'ha de valorar en els seus termes.
A veure, és que això em sembla que no s'ha entès. Si algú no queda clar, si us plau, això m'ho pregunta. A veure, Espanya té un model productiu que és totalment intensiu en factor treball i molt poc intensiu en factor capital. Què significa això? Significa que per generar una unitat de producte interior brut, l'economia espanyola necessita molta gent. Bé, cuando España iba bien, quan es feien 800.000 vivendes a l'any... Lligàvem els gossos amb llagorisses. Exactament. En aquell moment ningú parlava de que calés una reforma laboral. Ningú. És a dir, tot estava bé, amb una taxa d'atur d'un 7,99%, etc. Tot era fantàstic, el crèdit rodava, etc. Què passa ara? Ara el que passa és que per guanyar competitivitat a les empreses espanyoles, com hem dit abans, el model productiu és molt intensiu en factor treball, com la productivitat espanyola és molt baixa, com a nivell d'inversió a Espanya és molt baix, com no és rendible invertir en relació amb el valor que es produeix, l'única via és donar volta al salari, congelar o baixar el salari, facilitar el comiat de la gent i, per altra banda, abaratar el comiat. És a dir, Espanya està guanyant competitivitat via salarial, via factor treball, i això és el que feien els empresaris manchesterianos en el segle XIX a Anglaterra. O sigui, està aplicant els principis de la revolució industrial a la revolució tecnològica. És una caricatura, és una caricatura. No estic fent un paral·lelisme, sinó una analogia. Sí. Trobaríem l'analogia entre... A Espanya, sobretot a Espanya. Revolució industrial, mètodes, conseqüència de la revolució industrial, aplicat ara amb l'excusa de la revolució tecnològica. Miri, hi ha una dada que per mi és increïble. El govern està dient que el PIB, el Producte Interior Brut, l'any passat va créixer al 3,2%, aquest any diu el govern que el govern en funcions, evidentment, creixerà al 3%, que ningú s'ho creu, però bueno, és igual, ens ho creiem. No és paradoxal que per una banda hi hagi un increment del Producte Interior Brut, que hi hagi un creixement, i que per altra banda la taxa de pobresa estigui augmentant i la taxa d'exclusió social estigui augmentant? Poques bromes, A Espanya, 3 de cada 10 nens són pobres, Cuidado, Queden les preguntes pendents dels espectadors després d'aquests 2 minuts de publicitat. És evident que el que estàvem comentant amb el professor Santiago Niño Becerra abans de la publicitat sobre la pèrdua de poder adquisitiu de tots nosaltres, de tots els assalariats, és un enuig important. Però, esclar, si van apareixent paral·lelament notícies com la d'ara mateix, que acaba d'avançar el diari El País, que l'Ajuntament de Madrid va adjudicar obres fins a valor de 32 milions a empreses vinculades a la trama Púnica, que recordem que és una de les trames de corrupció vinculada al Partit Popular, doncs el nivell d'indignació es multiplica. Això és bastant evident. I això, òbviament, en aquest moment, en aquest context que hem parlat avui bastament en el programa, al finalitzar demà la ronda de contactes del rei amb els líders polítics per veure si es constitueix govern o no, doncs és bastant més fàcil que el Partit Popular no se n'acabi de sortir, perquè si ja no té, com el huerfanito de Machín, si no tiene nadie que le quiera, imagina't si van sortir notícies dient que el nivell de corrupció vinculat presumptament al Partit Popular es multiplica de manera exponencial per cada moment que passa. A veure, jo amb tot això, jo penso, és la meva opinió, jo penso que en el fons, qui governi en Espanya és exactament igual. A veure, ja se sap que Espanya aquest any tindrà de pagar 30.000 milions d'interessos del deute. Governi qui governi, això se sap. Ja se sap que Espanya tindrà de posar aquest any 14.000 milions damunt de la taula per complir els compromisos pressupostaris. Governi qui governi. Ja se sap que Espanya el 2020 tindrà d'arribar a un deute, no sé com, del 60% governi qui governi. És a dir, la immensa majoria, per no dir la totalitat, dels grans trets que s'han de prendre en els propers 4 o 5 anys ja estan signats, ja se sap com anirà. Ara, evidentment s'ha de posar cares i rostres al govern, però sota el meu punt de vista
Vull dir, és exactament igual. Tan collat estarà un govern de dretes com un d'esquerres. I de centre. Perquè les condicions li vindran donades, li venen donades ja pel Fons Monetari Internacional, pel Banc Central Europeu i, òbviament, per la Unió Europea. Les preguntes que quedaven pendents pel professor Santiago Niño Becerra són aquestes, professor. Veiem la d'Albert Camps, veurem tipus d'interès negatiu? A veure, és que, de fet, pensem que hi ha llocs del món ja en què els tipus d'interès són negatius. Per exemple, a la que la inflació a Europa, la mitja, es situï en un 0,20%, ja tindrem tipus d'interès real negatius. Jo, sota el meu punt de vista, amb un horitzó però molt llarg, el tipus d'interès no pujarà, perquè la política monetària ha deixat de tenir força. Següent pregunta per Santiago Niño Becerra. El Josep Barbe, soc autònom, sense vacances, els ingressos han baixat un 60%, els autònoms són els pàries de la societat? És evident que és una pregunta induïda, perquè vostè li digui que sí. A veure, és que el concepte d'autònom, igual que el concepte d'emprenedor, són conceptes que s'han pervertit totalment. És a dir, un autònom fa 20 anys, vostè se'n recordarà, era un professional lliure. El concepte de professional lliure ha desaparegut. Ara es diu autònom. I ara tothom és emprenedor o a tothom li volen posar el cartell d'emprenedor, en el fons, igual que en un cas que en un altre, perquè s'espallongui ell i perquè vagi fent. És a dir, els autònoms són els pàries de la crisi, pàries diu, no? Sí, pàries. Els pàries de la crisi. Bueno, doncs, no, evidentment no, perquè ningú ho buscava, però són unes persones que els hi va molt bé al sistema, perquè ells van fent. Si arriben, arriben, i si no arriben, no arriben. Son molt cómodas. Sí. Al Domingo, ¿qué probabilidades estima de que a final de este año entremos en una recesión mundial y cuánto puede durar? Bueno, a veure, aquesta pregunta és molt bona, bueno, totes les són, però aquesta és molt bona, perquè, a veure, no és que aquest any hi hagi perill d'entrar en una nova recessió, és que estem en una pel·lícula que va començar l'any 2007 i que si apliquem la regla de 3 de la Gran Depressió dels anys 30 no acabarà fins al 2025. És a dir, és una crisi que té diferents manifestacions i ara estem veient una manifestació. El George Soros va dir-ho i un economista en cap de l'OCDE va dir-ho la setmana passada. Estem en una situació pitjor que el 2008. Ara, pitjor que el 2008. El Royal Bank of Scotland va recomanar farà 2 setmanes que la gent es vengués totes les accions que tingués i només es quedés amb les obligacions d'empreses sòlides i amb deute pública de països solvents. És a dir, estem en una incertesa absolutament terrible. Per què l'OCDE ha dit que estem en una situació pitjor que el 2008? Per al deute. Sempre tornem a lo mateix. Perquè el deute avui té un pes i té un pes, sí, molt més important que tenia el 2008. I per resoldre-ho, la seva recomanació des de fa ja anys és una quitança global. No, primer compensacions i després quitances. Global. Sí. Perquè no se'n pot fer una banda si no es fa tota. No. Avui he llegit, tenim mig minut, no? Avui he llegit que els xinesos han acabat de comprar tot el port del Pireu. Tot el port del Pireu. Ja és totalment dels xinesos. Tot, al 100%. Els diners que han obtingut, que l'estat grec ha obtingut amb la venda del port del Pireu, serviran per pagar només 15 dies d'interessos del deute. Aquestes són les xifres que es mouen. Tot el que ha suposat la privatització del port del Pireu, el més important de Grècia, tot el que ha suposat per entrada de capital a les arques de l'estat grec, servirà només per pagar 15 dies el deute. Així estan les coses, professor, gràcies. A vostè. I a vostès gràcies també. Si la compra de fa un any, ara et surt al mateix preu, et costa més o et costa menys. La mateixa compra de fa un any et costa més, igual o menys. 82% més. Com pot ser, professor? Si teòricament la inflació, si hi ha hagut deflació més que inflació. No, deflació no, cuidado. Deflació no. Han baixat els preus. La deflació és una altra cosa que preguem molt perquè no arribi la deflació. Deflació és la Gran Depressió dels anys 30. No, deflació no. Hi va haver un moment que es va témer per una sèrie de, i vostè ho va comentar en aquest programa en més d'una ocasió, per una sèrie de trimestres seguits de baixada de preus. Situació deflacionària, deixem-ho així. Molt bé, d'acord. Bueno, llavors, què és el que passa? A l'IPC
Un moment, escoltem què diuen els espectadors, aquests que tenen una gran expectació, que han creat una gran expectació per escoltar-lo vostè, però sobretot que volen saber si els seus càlculs, els seus particulars, coincideixen amb les mitjanes establertes. Dièsel o la benzina, per la nostra butxaca és molt bo, però aquest espectador no té clar si per l'economia global és bo o dolent. I un altre diu, soc autònom sense vacances, no en té, i els ingressos han baixat un 60%. Li pregunta al professor si els autònoms som els pàries de la societat. Poden seguir l'entrevista i comentar-la al Twitter amb el hashtag BCR8 al dia i només dir-li que li demanen missatges amb una mica d'esperança. Missatges amb una mica d'esperança, el tenen apamat ja els espectadors, professor? Quedem-nos amb aquesta última part. Diu, no, amb el que sí ho hem notat és amb la gasolina, però això ho estem notant ara, fa molt poc que ho estem notant, perquè la gasolina no ha estat tan barata com ara des de feia molts anys. A veure, el primer que s'ha de tenir en compte és que quan una persona va a una benzinera i posa benzina, del que paga, el 56% són impostos. Això és el primer que s'ha de tenir clar. És a dir, que la rebaixa del preu de la benzina en relació al preu del petroli només cobreix una part mínima en relació als impostos. És a dir, que la benzina en relació al preu del petroli encara podria baixar més si l'Estat baixés els impostos que graven la benzina. Dit d'una altra manera, si l'Estat fos intel·ligent, ara que té problemes de recaptació, per una banda, i a la vegada el preu de la benzina està baix, tindria de pujar una mica els impostos. I podria ingressar una mica més. Per tant, vostè recomana a l'Estat que gravi encara més la gasolina, ara que hem anat a omplir el dipòsit, i caram, escolta, però què és això? Vostè sempre amb els titulars, jo no estic dient això. És que soc periodista. Sí, ja. Jo el que estic dient és que tenint en compte que el 56% de mitja de la benzina són impostos i l'Estat té problemes de recaptació, si ara pugés, tenint en compte que està baixant molt el preu de la benzina, pugés un parell de cèntims als impostos que grava la benzina, la gent ho notaria molt poc i podria recaptar bastant. El que sí que és cert és que, òbviament, omplir el dipòsit ara surt molt més a compte que fer-ho fa un any, o que fer-ho fa 2, o que fer-ho fa 3. I aquest és, deien els espectadors una mica, el consol que queda, tenint en compte què ha passat amb els salaris. Veiem-ho. Què ha passat amb els salaris? A veure... Des del 2006 fins al 2014. 3 blocs. El 10%, aquesta és la mitjana del 10% dels treballadors que guanyen menys. Aquesta és la mitjana del salari mitjà i aquesta és la mitjana del 10% dels que guanyen més. Sí. I en definitiva el que veiem, que els que guanyen més... Sí, però un moment. Molt important que els espectadors això es mentalitzin. Aquests números que analitzarem és una vegada traient l'impacte de la inflació. Cristina. Bona nit, Josep. Doncs no noten la diferència, pràcticament. Els espectadors van al supermercat i no veuen que puguin comprar més coses. Molts han de buscar les ofertes per poder comprar les coses més exquisides. La percepció és que amb el sou que tenen es poden comprar menys coses ara que fa 5 anys. Molts expliquen que s'han passat a les marques blanques, però de tot. Abans potser només ho feien amb alguns productes. Els costa arribar a final de mes i que l'economia estigui millorant, doncs ho estan notant pràcticament gens. Ens escriuen jubilats que diuen que l'increment que els han fet a la pensió és tan petit que és ridícul, no dona per res. La gasolina és l'únic que sí que coincideixen tots en dir que és impressionant com ha baixat. Destaquem aquests missatges que són preguntes pel professor, que en tenim moltíssimes. Veurem tipus d'interès negatius, què significa per a les persones hipotecades i les persones estalviadores, quant temps preveu aquest nivell baix de tipus, un altre, fins quan anirà baixant el carburant